Negativa totalment, òbviament. Crec que hem tirat la primera part, que no pot ser que ja al minut 4 aconseguim el primer gol. La veritat que així no ens dona, competint així la veritat que no ens dona, perquè pràcticament hem competit, però està clar que hem de fer autocrítica, que som nosaltres que juguem, llavors intentar millorar, intentar fer-nos fora a casa la setmana que ve i intentar millorar d'alguna forma, òbviament. Està clar, al final és el que t'he dit, hem tirat la primera part, no pot ser que en 15 minuts o en un període de 10 minuts doncs et facin 3 gols. Hem de ser autocrítics. És el que t'he dit, som nosaltres els que juguem, hem de millorar nosaltres i hem d'intentar competir els partits. Està clar, el dissabte tenim un partit important a casa, perquè tots els partits són importants, òbviament. És el que t'he dit, ens hem de fer forts a casa i hem d'intentar treure els 3 punts, que al final a casa amb la nostra gent és una miqueta més senzill.